Albert Güell Jonora i la il·lustradora és Glòria Falcón. Aquest llibre m'ha encantat perquè tracta de naturalesa i és d'un arbre que es diu socos, que ja sap que més d'una vegada ha escoltat les històries del bosc. Espero que us agradi aquest petit resum i recorda que la vida en llibres es viu millor. Adeu! Us n'havíeu enterat que la formiga fa 100 anys? Ai, que és avui! Me'n vaig corrent!